Jo crec que no em costa parlar de la meva salut mental. A mi em costa parlar de la meva salut mental, òbviament sempre depenent de l'entorn. Jo veig que cada vegada se'n parla més, cada vegada hi ha més consciència. Quan jo era jove no es parlava de salut mental, ni sabíem el que era. Que et posin a la disposició moments de reflexió, tenint en compte el ritme de vida que portem, són preciosos. Hi ha moltes persones joves que arran de la Covid i l'aïllament estan visquent moltes situacions de malestar, d'autoestima i que jo penso que és molt important com donar-los veu i normalitzar que tot això que estan visquent és totalment normal. Hi ha persones amb les quals tinc més confiança i se't puc explicar amb més detall què em passa i què no em passa, però en general no vaig explayant els quatre vents. Sí, jo també, amb la família i un entorn més proper com són les meves amigues. Òbviament hi ha confiança i puc parlar dels meus problemes, però fora d'això soc una persona reservada. Ara hi ha aquesta consciència, el que passa que també hi ha molta complexitat. Hi ha molta diversitat de joves amb moltes problemàtiques a darrere, amb famílies diferents que els acompanyen o no els acompanyen i amb visions de vida també molt diferents. Fa 14 anys vam decidir adoptar una nena i ens vam decidir per Rússia. Tenia 2 anys, la Lina. Vam començar a veure que tenia bastantes dificultats a l'hora d'aprendre, d'aprenentatge, de conducta sobretot, fins que va tenir un problema greu de salut, va tenir una epilèpsia molt greu, i aquí va ser on vam anar a petar a l'Hospital Vall d'Hebron, que és on van diagnosticar-la que tenia un problema que es diu SAF, que és el síndrome alcohòlic fatal. Li havia afectat el cervell d'una manera bastant brutal. Era petita, vam anar buscant ajuda, però picaves totes les portes que volies, ningú sabia massa què era el SAF. Tot va començar una mica perquè quan va passar tot això de la quarantena, etc., doncs vaig estar molt de temps tancat, perquè tampoc podia fer gaire cosa, i vaig reflexionar molt. Al principi va ser que era simplement un problema d'autoestima i ja està, perquè sempre he tingut l'autoestima força baixa, però a la llarga em vaig adonar que era alguna més, que no era només simplement això. Quan estava sol, quan estava a casa, que no parlava amb ningú, seguia trobant amb aquest malestar. I que no estan sols i soles. Llavors, sí que és important magnificar el malestar quan t'està tentant o t'està produint una vulnerabilitat realment molt gran, però sí que soc partidària que, evidentment, hem de gestionar el malestar de les coses quotidianes que ens poden passar al nostre dia a dia, que aquí està la tolerància de la frustració, està l'acceptació, està el perdonar, el deixar anar. Quan era molt petita no mirava, no em comparava gens, vaig començar a tenir xarxes socials i jo crec que aquí va ser el moment en què tu penses que aquella vida pot o sembla millor que la teva, perquè tots són visions que són falses en realitat. Començar-me a fixar més o bàsicament voler intentar tenir aquell estil de vida i òbviament em vaig enganxar amb una vía que no era saludable. Lo que pasa es que a mí lo que me da realmente un gran, y se me pone la piel de gallina porque me da un gran miedo, es que cuando ese momento extremo sean aprovechados por otras cosas. Por ejemplo, si en un momento de tristeza, que uno se le acaba el mundo, alguien le acerca un porro, le destruyeron la vida. Pero la vida era normal, pero este porro sí le destruye la vida. Y eso es lo que a mí me asusta y no quiero psicopatologizar porque digo que estuviste un día triste, es esperable, pero que fumes un porro no es esperable. Durant la infància suposo que som dependents dels nostres pares i sobretot de l'entorn familiar o tutors com els mestres. Però durant l'adolescència, que és quan comencem a ser més independents, ens podem aferrar a alguna persona que ens faci ser dependents. I aquest pot ser un conflicte de no voler gestionar l'etapa que et pertoca. Em passo bastantes nits plorant, sigui per la pressió dels estudis. Com que tot ara és molt més complicat, i a més no acabo de compaginar amb la feina, m'ho dificulta tot molt i l'estabilitat mental, sigui emocional, sigui mental, no acabo de tenir-ho controlat. No sé si es veu. No, és clar. És una malaltia així autoimmunitària que afecta els meus capil·lars
I llavors tot això porta com efectes secundaris, jo què sé, tensió muscular, mal de cap, mal d'estómac, i quan és greu així, la tensió muscular de les cames no em permet ni estar dreta. I últimament m'han diagnosticat que els meus ronyons també perden sang i perden proteïnes. I vaig estar ingressada poder fa una setmana allà a l'hospital. Després perdo classe i no puc anar a la feina, vaig de recuperar les hores o altres activitats. És que no podia fer res. Jo i la meva mare vam començar, perquè ella també volia canviar una mica el seu estil de vida, diguéssim, però mai es va arribar a pensar que podíem arribar a aquell extrem, ni jo tampoc. I vam començar entre setmana restringint bastant els aliments no saludables. Allà ja vaig tenir una baixada de pes i tothom, oh nena, que guapa que estàs, oh nena, que... Vale, fins que aquests caps de setmana es van convertir en setmanes. Per tant, és a dir, que durant tota la setmana restringia y no manjava el que em venia més de gust. ¿Fue muy difícil para ti dejar todo atrás y mudarte? Claro que sí. De hecho, aún me cuesta. Aún hay días en los que me parece muy difícil y me parece como que no fuera una realidad lo que estoy viviendo. Yo dejé todo, absolutamente todo. Dejé a mis amigos, que como sabemos son muy importantes en la vida de nosotros. Dejé a mi familia, a mis mascotas. Bueno, yo estaba en la universidad, dejé la universidad, me vine para poder estar con mi abuela y aún estoy en proceso de adaptarme. Y creo que toda persona que ha emigrado nunca se termina de adaptar. Donde nacemos es donde queremos estar, aunque nos guste querer conocer el mundo. Sempre queremos volver de donde somos. No he rebut molt de racisme cap a mi, però sí que he escoltat molts comentaris o comentaris que estan com integrats a la societat, que són com microracisme, que jo li dic. Perquè són comentaris que els hem normalitzat, però que en realitat són superracistes i no ho hauríem d'haver normalitzat, però ho escoltes pel carrer, ho escoltes en pel·lis, sèries i està totalment normalitzat i la gent no ho capta com a racisme, però en realitat ho és, però està molt camuflat. Imposar que s'ha de parlar d'una cosa, doncs dependrà de la persona. No sempre és el millor moment per parlar de certs temes i depèn de com se sent i depèn de quines ganes tingui d'expressar o de no expressar. Anotar en un paper, sense posar el nom de com estic avui o què em passa avui o què em preocupa avui, posar-ho tot barrejat i un treu un paper i entre el que llegeixen tothom ho resol. I no senten tampoc la responsabilitat de estic posant un nom, se m'està a mi assenyalant que jo sóc la persona que pateixo això. Socialment se'ls està imposant el prototip, socialment se'ls està imposant uns cànons de bellesa i llavors jo aquí treballo constantment en joves, veure sobretot noies que diuen jo no he de vestir així perquè la societat m'ho diu o jo no he d'actuar d'aquesta manera perquè la societat m'ho diu i jo em sento suficientment empoderada i segura de mi mateixa per actuar de la manera que jo consideri, doncs penso que és un gran avanç. Sembla molt minúscul, però realment és molt important perquè aquestes mateixes persones joves són referents dels que venen al darrere. No? El cos de les persones varia molt, si fa uns anys endarrere era molt diferent a la que ara es busca o la que ara representa cada ser, però la moda en general o les marques o les models, per exemple, ens fan arribar a extrems que no són saludables. Per tant, jo crec que arriba un punt que aquestes modes passen un límit que moltes vegades, en la majoria dels casos, acaben malament. Vaig començar amb les hormones, porto ja un any i mig, i bueno, t'ho venen com si fos màgia, però tampoc és la gran cosa. M'ha canviat la veu força, tot i que ja tenia la veu força greu, i he tornat com a una segona pubertat, perquè torna una mica tot insomni, canvis d'humor, acné. Per la pública, la del pit són 7 anys, a no ser que tu vulguis pagar per la privada i són 6.000 euros, així que de moment m'hauré d'esperar a la pública. És com una part del meu cos que està allà, però jo quan em miro al mirall és com que no hi hauria de ser-hi. És com que fos una cosa externa, és una sensació molt estranya. Esto quizá uno tenía un referente, hace unos años tenía un referente,
pero no era tanta cantidad, no era un bombardeo de referentes como es ahora. Que por un lado es muy bueno porque evidentemente hace que uno tenga un gran conocimiento, pero a veces es una gran cantidad de información que es muy difícil de manejar. Totalment. Muchas veces se habla por allí de infoxicación y creo que es una palabra interesante porque es cierto que a veces hay tanta información que uno hace que cuestione todo. Clar, que qüestionis i que et tornis insegur amb tu Exacte. mateix, no? Perquè a vegades el que tu pensaves que era d'aquella manera o la decisió que tu havies pres respecte a la teva manera d'actuar potser et canvia al cap de superpocs segons per aquest excés d'estímuls i d'informació constantment que trobem a les xarxes socials. Que és important que posem una mica de límits en aquest sentit, però perquè puguin viure com al màxim l'experiència que és com de viure la realitat palpable. Crec que fins i tot els caps hi estem molt enganxats, però perquè també som una generació que ja hem crescut bastant amb això. I que realment jo sempre defensaré que les xarxes socials són una font d'informació superbona, però també superdolenta. O sigui, hi ha molta merda a xarxes socials i és horrible. I has de ser prou crític com per poder veure quines són les coses que et vols endur de la xarxa social o no. I creus que una persona amb aquesta discapacitat encaixa bé en la societat que tenim ara mateix? En el fons, sé que sempre intento encaixar amb els típics estereotips, que ser més prima, ser més morena, la pell suau. Se pone en juego, uno tiene que hacer la explosión social. Por eso, como bien decía Karen, recordaba lo del COVID. El COVID fue una gran desafío para los adolescentes que no pudieron hacer este ensayo social, pero sin embargo lo han hecho con las redes sociales y lo han hecho de una manera increíble. Y nos han enseñado, nos han enseñado. Pero encajar muchas veces implica renuncia, implica hacer cosas que a veces uno no está tan preparado y muchas veces puede ser un riesgo, muchas veces puede ser un placer y por lo tanto todos estos ensayos sociales, o sea, que hace uno como para ser recibido en la sociedad, muchas veces poden tenir un riesgo. La salut mental no és només el que està dintre teu, sinó tot el que t'envolta i com ho reps. No podem parlar sobre salut mental sense tenir en compte el racisme, l'homofòbia, la desigualtat de gènere, el sexisme, les diferents classes socials, els cànons de bellesa, els estereotips que ens han ficat tant a les xarxes socials, i a la fi t'afecta i això també et treu oportunitats tant de feina com de parlar amb alguna persona, socialitzar, desplaçar-te en el món, i això et crea com límits que només els tens per tenir alguna d'aquestes coses i no hauria de ser així. No he renunciat a res, tant de vestir com forma de pensar per un grup. És tot el contrari, intento anar amb gent que tingui els mateixos valors que jo i que vagi per una mateixa línia, és com primordial, que me pugui entendre amb ells i no sigui un grup on tingui que renunciar jo per altra gent. La veritat és que no tinc cap necessitat d'encaixar, soc una persona que, per exemple, per l'estil, si destaco una mica, soc una mica diferent, però no m'importa gens encaixar, a part estic molt a favor de la diversitat, és molt important que hi hagi gent diferent. Pero la pregunta es, ¿uno tiene que agradar? ¿A quién tiene que agradar? ¿Por qué tiene que agradar? ¿Quién es importante? ¿La sociedad o el adolescente? Quan ets un infant o ets un adolescent estàs en un procés de descobriment constant. Quan les teves inquietuds, com hem dit abans, són les que surten fora de la normativitat dels altres infants, fa que tu et sentis això una mica desplaçat de la resta, no tens la mateixa forma potser d'encarar les coses o de veure-les, i trobar un espai en què potser sí que coincideixes amb aquestes persones que també tenen aquestes inquietuds o veuen el món d'una manera semblant a la teva, fa que puguis trobar com una llar. És que realment com trobar-se amb un mateix com una mica utòpic, en el sentit de... Segur que hi ha gent que s'hi sent i és estupendo i trobo que està molt bé, i tant de bo, però que
al llarg de la vida passes per moltíssimes etapes i passes per molts moments que et fan sentir unes coses i te'n fan sentir unes altres. M'agrada perquè també quan torni a casa potser continuaré reflexionant i m'agrada. El més important és sentir-se còmode i dins la teva comoditat aprendre una mica a moure't per aquestes segons l'època on l'estat en què et trobis. Tu, a l'estar en contacte amb persones i veure que hi ha persones molt diferents a tu, que et poden aportar una cosa i que et poden aportar una altra, que tu també els hi pots aportar, que pots aprendre d'una cosa que no t'agrada i saber que cap a aquell camí no vols tirar, però potser tenen una cosa boníssima que tu creus que cap allà vols tirar, jo crec que això és com el marge segur. M'agrada molt passar temps amb mi mateixa i els amics de la família és com una cosa que m'ajuda molt a estar bé. O sigui que o és estar jo sola i disfrutar de la soledat o amb les amigues i poder passar-ho bé i distreure. Ana Freud decía, lo normal del adulto es lo normal del adolescente. Y esto es cierto. O sea, ¿qué es normal en un adolescente? ¿Y quiénes somos nosotros para decir que es normal? Les expectatives són una gran font de generació d'inseguretat, de frustració, de malestar, d'infravaloració. El jove también quiere agradar y también quiere sentirse parte de la sociedad. Y por eso a veces hace cosas para ver si o llama la atención y por lo menos me miran, no me ignoran, porque lo más duro es cuando ignoramos y juzgamos, ignoramos, juzgamos y castigamos. Espera, ¿qué me has dado? Dime qué me has dado para que después me castigues. Porque si tú no me enseñaste, como padre, como docente, como psiquiatra, como pediatra, si tú no me enseñaste, después ¿por qué me juzgas? O per què me castigues? Com que idealitzem quin tipus de persones joves volem, llavors volem persones joves que siguin resolutives, que siguin altament formades, que contribueixin al màxim a la nostra societat, no? Però realment no ens qüestionem que hi ha tanta diversitat de joves com tanta diversitat de colors i que aquesta exigència, aquest perfeccionisme constant, a la llarga serà font de desenvolupar grans o possibles patologies mentals o emocionals que faran que aquestes persones no arribin a la seva etapa adulta amb les condicions que haurien d'arribar. Em preocupa molt el futur, en el sentit de què estudiaré, què faré amb la meva vida, perquè actualment és molt difícil poder estudiar alguna cosa i després trobar treball d'això mateix. És a dir, que hi ha gent que es passa tota la seva vida estudiant una carrera, un cicle, i al final surt al mercat i ha de treballar d'alguna cosa que no li agrada. Actualment estic bastant bé i sé que si sorgeix qualsevol mena de conflicte en els pròxims mesos o anys, ja trobaré la manera de solventar-los. El moment en què m'ho van dir, a mi em va caure el món a terra, o sigui, era impossible que la Jana Segués tingués anorèxia, o sigui, en el meu cap no li cabia. Durant aquesta època de xoc, la que va reaccionar i va dir no, és que la Jana és impossible que tingui aquesta malaltia, va ser la Jana dimoni, diguéssim, la que estava malalta. Amb les nenes de patinatge no em va costar gens, amb els meus pares tampoc gens, però a l'institut no volia explicar a ningú, ni fins i tot a les meves amigues més íntimes, no volia explicar perquè tenia por a que què em podrien dir, o sigui, què podien pensar de mi que m'estigués passant aquesta cosa. Pero lógicamente hay miedos a salir al exterior, al rechazo, a que nos juzguen. Y es un riesgo, la vida sin riesgo tampoco existe. Lo que pasa es que a veces cómo medimos ese riesgo para que alguien no sufra o que no queden realmente secuelas demasiado importantes. Les eines que tenim són el dia a dia, les llargues estones que passem amb els adolescents, la comparativa, tens molts adolescents a l'aula i per tant tu pots veure molts comportaments diferents. I segurament un psiquiatre o un psicòleg té una relació més individualitzada i més des d'un punt de vista mèdic o clínic. I nosaltres treballem més en quina és la relació, quin és el vincle que s'estableix a nivell de classe, quines dinàmiques. Hem posat ara, de forma conscient, a l'Institut de Besalú, 2 projectes, una primer i una quart d'ESO, que tracten temes no directament de salut mental, però sí que hi van a parar. Per exemple, un dels projectes es diu Different i tracta la diferència humana. El meu entrenador em va dir necessito un document mèdic conforme tu estàs saludable com per continuar patinant.
Allà va ser quan jo vaig començar, vaig anar al metge de capçalera i vaig anar ja a la psicòloga i allà a la primera visita ja vam veure claríssim que jo tenia un problema. Vam decidir anar o ingressar en un centre a Girona. Anava de les 9 del matí fins a les 5 de la tarda, 3 dies a la setmana. Jo sempre dic que gràcies a l'UTCA, que és allà on vaig anar, jo em vaig poder curar, perquè jo, com estava, crec que no era suficient amb el que treballava aquí. Dels espais joves, des de serveis municipals de joventut o comarcals, des de l'hospital com tu, des de servei Concas, els centres educatius és molt important tot l'acompanyament que poden haver-hi per part del l'EAP, de les orientadores, de les professores, perquè vulguis o no, si estan potser un 85% del seu dia als instituts, no? No, és que crec que acaba de dir... Perquè ara us conec. Vale. Pressió de grup cap a, en aquest cas, és una persona, no? Com es diu? Quina etiqueta li posem això? Social, no? Pressió social. Una paraula que ens sentim molt a parlar. Bullying. No? Sí que ja ha sigut molt difícil per mi, perquè jo que sé, l'estiu, com era una època en què estava passant molt malament, sí que anava cada setmana allà amb el terapeuta, i sí, clar, l'Eduardo m'ha ajudat moltíssim. I d'això ara ja tinc la capacitat de poder gestionar les emocions, gestionar millor les emocions i poder almenys parlar amb la família i ser capaç de gestionar aquests problemes que teníem, no? La psicòloga sí que ens ha marcat molt unes pautes, tant per ella com per nosaltres, perquè nosaltres hem après amb ella també. Per exemple, ara ella vol sortir, té 16 anys i vol sortir, però és que no pot sortir sola amb amigues. Evidentment no podem pretendre que tothom accepti a tothom en la diversitat, no? Perquè sempre hi haurà la part que et rechaça. La convivència, la integració en el món de l'educació és de les bases fonamentals més fermes que hi pot haver. Tots partint d'aquests valors que es basen una mica en la tolerància, el respecte i en el voler sentir-nos tots parts d'un lloc i que tothom s'hi senti a gust. Si llavors tu parteixes d'això, jo crec que se't farà molt fàcil trobar maneres d'adaptar l'activitat a aquella persona que potser presenta més dificultats per alguna cosa, perquè tu voldràs que aquella persona senti part d'aquell espai i ho faràs amb moltes ganes i fins i tot podran sortir coses molt xules. I tu com a nen o nena viure amb aquest context és superfructífer i productiu per ell. Realment és una cosa que et fa créixer molt, llavors. I ara acaben sortint soles y siempre lo acabas mirando muchísimo. Bueno, el primer sitio que yo conocí fue la Ideal. Ahí me envió la asistenta y bueno, fue un sitio que desde el momento que llegué me agradó mucho. Los primeros meses fueron muy difíciles para mí, me sentía muy encerrada. De hecho, yo sufro de un trastorno de ansiedad y cuando vine aquí fue como que explotó más en aumento. Y entonces estuve teniendo un tiempo allí con el terapeuta. Diria que el meu pare és una gran motivació per mi. O sigui, fins i tot a vegades és una mica pesat, però jo me l'estimo moltíssim. I és com una ajuda a veure les coses clares, ajudar-me per no desencaminar-me, perquè també, com diu, són la veu de l'experiència. I doncs sí, és un gran ajut. És una mica trist a nivell intern perquè tu dius, ostres, no t'hauries de plantejar que els teus pares no t'acceptessin, però bueno. Llavors, bueno, com que va anar tot bé, vaig dir, vale, ara quin és el pas que vull donar? Evidentment, la família és un pilar molt important, vull dir, no ens en podem descuidar. És una responsabilitat compartida que, i només si actuen tots els agents, poden sortir experiències d'èxit. No només és una persona que capta coneixements, és una persona que ha d'estar bé. Llavors, si no està bé, és que no aprendrà res. Crec que és molt important que els caps, monitors o la gent del món de l'educació tingui inquietuds i que sigui una persona que vol canviar les coses i que vol transformar. D'ingressar allà a l'UTCA, que érem 12 nenes, que realment veus que tot el que els meus pensaments elles també els tenien i poder fer la teràpia de grup, poder compartir tot el que compartíem, diguéssim,
emocionalment com físicament, a mi em va ajudar moltíssim i, a més, durant aquella època LUTCA, jo vaig poder descobrir-me, vaig poder treballar tots els meus problemes del passat. Però és una mica, és com anar fent passos, no pots aixecar-te un dia i dir, vale, ho canviaré tot perquè aquestes coses van molt lentes, molt lentes. Pues hi haurà coses que encara que m'agradin, jo sé que si em vesteixo d'aquesta manera, pues potser la gent no em tractarà d'aquesta manera. El TCA és una malaltia que es veu físicament, però el problema no està en el menjar. I a vegades nosaltres com a professors, no sé si us passa a vosaltres, exigim als alumnes coses que no estem fent com a societat o que no estem fent com a persones adultes. El sentiment de l'individualitat que tenim com a societat, que evidentment és superimportant treballar-se l'individu perquè si tu tens un treball personal interior, llavors a l'hora d'interaccionar amb la resta del teu voltant és superimportant i és d'agrair per la resta, però al cap i a la fi som una societat i som un col·lectiu i tenim dinàmiques d'influències entre uns i altres a nivell de societat. Llavors, si nosaltres no aprenem a tolerar, a comprendre, a simpatitzar amb una persona, a acompanyar-la en els seus processos, és clar que aquesta persona es pot trobar super sola. La diversitat està a tot arreu, vull dir, jo no sóc igual que una altra persona, tinc les meves peculiaritats i ells tenen les seves, i tenen coses molt bones i aprens molt d'ells. A vegades ens dèiem coses boniques que no eren coses del teu físic i realment és quan n'ets conscient de que som molt més que un cos i som molt més que el que ens pot quedar bé o no una cosa de la roba. Em coneixo, sé els meus límits i he dedicat el temps suficient per saber gestionar les meves emocions, saber identificar-les i saber exactament on acaba el que jo vull y qué permeto a la otra gente. Nosotros estamos acostumbrados a querer todo a la ligera, quererlo todo ya, pero cada momento tiene su proceso y que de todo se sale, poco a poco. Volvemos a la pregunta inicial, ¿qué es la salud mental? Y es todo, justamente, es todo, porque la salud mental somos en parte todos. Porque tu sonrisa a mí me hace feliz, tu sonrisa me hace feliz. Entonces, salud mental es todo, y somos todos, cada uno con su grado de responsabilidad. Benestar. Moltes gràcies.